Abraça'ns. No hem sabut competir, no hem sabut jugar una final, però des del minut 5 podem dir tranquil·lament que no hi ha hagut final. Ens ha faltat caràcter, no ens ha sortit res i ens hem enfonsat. Òbviament molt content, Campions de Catalunya evidentment és l'objectiu pel qual, el primer objectiu pel qual hem treballat durant l'any i a més doncs, perquè ho hem fet d'una manera que realment no ens esperàvem. Al davant tenim un grandíssim equip i crec que des del minut 1 hem estat tan serioses i evidentment amb tant d'encert i fent les coses tan bé que hem pogut anar ampliant la diferència molt aviat i això ens ha donat la confiança com per afrontar els últims minuts amb molta tranquil·litat. Felicitar el Barça perquè des del principi que ha sigut el dominador claríssim del partit ens han passat per sobre i res més a dir. Vull dir, felicitar el Barça i ara pensar en el Campionat d'Espanya a donar-ho tot allà. Los partidos de liga que habíamos jugado habían sido todos muy igualados, habían ganado ellos más que nosotros, pero habían sido partidos muy competidos. Creo que hoy hemos estado bien en todo, ¿no? Sobre todo controlando defensa, en ataque, sabiendo compartir el balón. Claro. Las finales siempre son difíciles de controlar las emociones y lo hemos hecho hasta falta de 30 segundos, lo hemos podido hacer bien. Reus és ciutat del català de bàsquet i, per tant, durant tot l'any el que fem és activitats diferents a través de Reus Port i Lleure, a través de l'Ajuntament de Reus, a través també de la Federació Catalana de Bàsquet, per tal de posar el bàsquet a l'abast de la ciutadania, des de les escoles al bàsquet professional. Bé, doncs avui aquí, al bell mig de la plaça Mercadal de Reus, el que hem fet és una recreació d'un partit de bàsquet tant femení com masculí, entre els Reus i els Ploms, que són els dos equips de rivalitat a la ciutat, i es recrea un partit dels anys 30, en 31, 32, en el que també hi havia molt el que és l'esport a la ciutat, com avui també. L'esport és un dels principals motius de la gent, en definitiva de l'activitat de la ciutat. Són activitats extenses, fetes amb la col·laboració de totes les entitats de la ciutat de Reus, de tots els clubs i de gent de la federació, amb el qual aquí vull agrair la seva aportació. Personalment, com a jugadora totalment inexperta, m'ho he passat molt bé. Hem conegut a noies noves, hem jugat, ens hem
ens hem divertit molt. Ens hem passat molt bé, no? Sí, sí. Heu jugat i heu guanyat. Sí, a més, el Reus Deportiu, com sempre, hem guanyat, així que supercontentes. Un pla diferent per un dissabte al matí. Aquesta exposició a la ciutat del bàsquet català, on a part d'uns diferents cartells on s'explica tota l'evolució del bàsquet de Catalunya, doncs hi ha diferents elements com joguines, samarretes, objectes, copes de la història del bàsquet de Catalunya. La ciutat del bàsquet és una iniciativa de la Fundació que es tracta de que una ciutat al llarg d'un any desenvolupi una sèrie d'activitats bàsicament de bàsquet, però també culturals i socials a fi de potenciar el nostre esport, el bàsquet, i reconèixer també la força d'aquesta ciutat en el nostre esport. Cada ciutat fa la seva idiosincràsia, per tant, estem contents. La Fundació dona el recolzament que sigui necessari, però el resultat és molt positiu i la valoració sempre és molt satisfactòria, perquè el creixement del bàsquet a la localitat on es fa la ciutat sempre és molt positiva.